L'any que ve farà 25 anys del circuit. Vol dir que és una aposta que ja es va tenir aquesta visió municipal. Nosaltres el que fem senzillament és continuar la trajectòria que ja va marcar doncs, un consistori. I potser el que demostra és el compromís que sempre ha tingut la ciutat de Vic i continua tenint amb l'esport. A part d'aquest compromís, doncs, l'aposta per aquest circuit. I em sembla que el que nosaltres hem tingut doncs, molta perseverança, molta força, molta suma, doncs, poder avui donar doncs, per fet aquesta inauguració i evidentment aquí també us he de dir que també hi ha aquesta contínua lluita que han fet sobretot l'escuderia i tota la família que en formen part, que han estat sempre empenyent-nos perquè no perdem, diria, aquest projecte que va néixer fa 25 anys i que nosaltres senzillament el que volem és que sigui un circuit referent i singular i clau a la Catalunya central i en aquest cas fins i tot a Catalunya. Aquest projecte és un projecte de ciutat, és un projecte de comarca, és un projecte de país pels esportistes, també per la gent de la nostra ciutat i comarca perquè vingui, perquè coneixi aquest circuit. Estem parlant del tercer circuit, jo diria, més important de nivell català, per tant no estem parlant d'un circuit qualsevol de cars.